Hola, buenas. Bueno, estic inspirada pel podcast dels Croquet 18, que són referent important. I, tio, he pensat, per què no faig jo una vaina així? En plan, no sé, sempre pot com quedar-se per aquí com la meitat de coses que faig. Doncs, bueno, per començar, fa un moment he vist un vídeo d'aquests que corren per YouTube, que és com, es deia, plan, com un metro, la penya d'un metro canten Somewhere Over the Rainbow. Són els passatgers que en plan entra un xaval amb el seu col·lega que toca l'ukelele, posen a tocar, reparteixen lletres i la penya, clar, com és una cançó que allà als Estats Units se la saben i tal, no sé, es posen a cantar. I clar, la cosa és en plan, està guai perquè la gent la canta, tal, és com que, estan anant a treballar, saps? És com, bueno, és que m'estic deixant info, però estan anant a treballar, és com força aviat. I, en plan, si jo entenc que aquesta gent es posarà contenta, vale? Però és que com abans de cantar el xaval fa com un discurs, que és en plan coach emocional d'aquests americans, em posen com nerviosa. O no, em posen nerviosa, sense el com. No sé, és com que de petita aquestes coses em semblaven com full motivadores i em posaven tota la lagrimada en els ojais. Però, no sé, tio, en plan, ara em posa més nerviosa que altra cosa, perquè, clar, el tio fot un discurs i et diu que gràcies per haver sortit de casa, gràcies per anar a treballar pel vostre futur i no sé què, és en plan, què cony, en plan, no sé, em sona com a full discurs de pavo que li ha pagat el sistema capitalista per dir merdes així, que la gent estigui com contenta, en plan, que, és que, per què diries això? No ho sé, en plan, canta i ja està, saps? No sé. Però d'altra banda, en plan, perquè sóc una amargada o no? Doncs jo què sé, però en plan, no m'amarguen altres coses, en plan, si simplement hagués cantat i no hagués dit aquesta puta merda, no, saps? Estaria bé. I don't know. En plan, sé que la gent que val la pena no em diria que sóc una amargada per això. Sí, és això. Hòstia, em fa mal el coll, parlar així. Sabeu que, bueno, la meva profe de cant, que aquest any ja no la tinc, és super trist perquè l'he tingut com molts anys i és com, tenim un sentimental bond així com heavy, doncs em va explicar, o sigui, és logopèdia, vale? També és professora de logopèdia, em va explicar que a part de que el discurs, la forma de parlar i de formular les frases de les dones i els homes és diferent, com que les dones fem més circumloquis, em va dir, rotllo, donem més voltes i expliquem d'una manera més, rotllo, en lloc d'explicar un fet rere un fet, potser t'intercalem tota la jugada pel mig, saps? Abans de tancar la frase. Com allò que fiques una frase entre comes, doncs, quan parles. I no sé, coses així, doncs, a part d'això, de la forma rotllo sintàctica i tal, el to de la veu, o sigui, les dones, clar que tenim la veu més... O sigui, tot això estic parlant amb tema binari i tema cis de tota la vida, en plan, no entro en el tema trans perquè no tinc ni puta idea, ¿vale? Estic parlant de tota la vida. Ojalà tingués idea de l'altre. Pobre de mi, estoy en ello. Total, la jugada. Em va explicar, clar, les dones tenim la veu més aguda, així com per tema hormonal, perquè, clar, sí, això és que és molt guai, tio, tot aquest tema de logopèdia em flipa. Quan en l'adolescència, doncs els tios, per les hormones que tenen, no sé si per la testosterona justament, però per algú que tenen, la faringe, és que no tinc ni idea, o la faringe o la laringe, la que està més amunt,
clar, es desenvolupa més, és quan surt la 9, la Adam's Apple, i perquè clar, creix més, saps? Canvia de forma i per tant canvia la veu perquè el pas de l'aire és més gran o, saps? O més petit, depenent de com creixi cada tio. En canvi, les ties, doncs això no ens ho fa, o no ens ho fa en un grau que ens modifiqui tant la veu. En plan, sí que se'ns canvia una mica, però no és tan representatiu. I clar, la cosa és, això realment és biològic bastant. Clar que hi ha les excepcions i tal, però, joder, és biològic lo de la veu. I que el fet és que quan les ties pugen en posicions de poder o en posicions que se les ha de prendre més en sèrio, agafen un to de veu més greu per adaptar-se al... Clar, és com si el to de veu dels tios fos més sèrio, no? Aleshores, al Telenotícies, si fixes, tipus les presentadores... Estic gravant, oi? Uf, Déu-n'hi-do. Si no m'hagués cagat. Les presentadores agafen un to més greu i fins i tot el tema aquell de com formulem les frases també quan una dona comença a fer feines més serioses o de més grau, de més categoria, més ben vistes, és com que adapta el discurs masculí. Adapta també la forma de parlar, el to de veu es torna més greu i també, això ja no té a veure amb la veu, però la forma de vestir, la forma de maquillar-se, la forma de moure's, l'expressió corporal, tot tira més cap a l'on és com a masculí, tot, saps? Això és una merda, però o sigui, és que a més està com que no es nota i és com, si t'hi fixes és tope trist. Vull dir, fins i tot hem de canviar el puto to de la veu, en plan... I clar, vull dir, si no m'ho haguessin dit no me n'hagués adonat i jo ho faig. I jo com vull que em prenguin més en sèrio parlo més greu. I és com... Vull dir, no mataré algú per això, però és molt lleig. I fa pensar. I em fa dir que vivim a una societat lletja. Però per sort hi ha gent bonica individual a dins que són amics meus o ho seran. O no els arribaré a conèixer, però m'agradaria. I saber que existeixen em fa una mica feliç, a vegades, quan hi penso. El fet, saps? Com The One, l'únic tema pel que he fet això, mentida, vaig buscant coses. Clar, tema masculinització per sentir-nos més que ens prenen en sèrio, és que és una merda. O sigui, jo, per exemple, ara ja tiro a lo meu, ja, blogger de la vida. Uf, que feo, sona fastigós això. En fin, blogueando. La blogadura. Joder, qué asco. Bueno, perdó. Bueno, perdono. Cat. Seguimos. Jo vaig estar notant que fa uns 4 anys que d'alguna manera m'he estat masculinitzant en alguns aspectes sense adonar-me'n o adonant-me'n d'una manera que no em semblava negatiu. O sigui, des de segon de l'ESO o així, o primer, no sé, des de l'ESO ha sigut un canvi, vale? L'ESO és una merda, i entre d'altres coses perquè m'ha passat això i perquè, tipus, és una cosa que crec que passa força sovint. És com que ser una tia és una tia basic, vale? Que això és com gairebé totes les ties, per la classificació que fan els tios que diuen això, és denigrant. I per tant, jo em vaig començar a sentir especial per ser amiga de nois. Quan els nois m'acceptaven en els seus grups jo em sentia especial perquè no era com les altres noies i això és algo que o m'han fet notar indistintament o m'ho han dit directament bastants cops, en plan, sí, més d'un, més de dos, més de 10.
que no sóc com les altres noies, que sóc un bro, que sóc una bro, que era com la barreja entre bro i hoe, que m'ho va dir l'Àlex de broma, però igualment m'ho va dir, vull dir, és algo que li ha passat pel cap, òbviament, perquè a mi també, i a tota la gent del grup. Clar, jo em sentia com més valorada, o sigui, més algo com a tia, per ser algo més masculí, saps? Per una banda, la validació dels homes, que és com que li dono molt de mèrit des d'aquell moment que vaig començar a fer tot això. Hi ha la part de jo mateixa no ser tan tia, saps? En el que s'entén com a tia, que és el que els pavos aquests que a mi em molesta consideren basic white girl o el que li diguis, que és denigrant, representa. Què és ser una basic white girl? Pues pot ser perfectament que t'agradi l'horòscop, o sigui, saps? Rotllo, en general, és de basic white girl que t'agradi l'horòscop, cosa que a mi no, però bueno, tipus em fa com gràcia, i amb gràcia vull dir que ho trobo penós que considerin que això és de basic white girl. Després hi ha el tema no sé, com queixar-se quan algú et molesta. En plan, no és així tan general, és que, clar, ara se'm barregen coses, però no ho sé, posem queixar-se de que els tios les enganyen i després dir que elles també enganyen i que són unes zorres. Lo de totes putes, però tipus versió moderna, que és com amb els screenshots de WhatsApp a les pàgines de visto en les redes i coses així. No ho sé. Rotllo, bàsicament lo de totes putes amb una nova... no sé, nova manera de veure-ho, tio, com remasterizado. No, després hi ha el tema de... sí, l'estètica, clar, sempre està l'estètica, perquè les ties al final, en plan, encara som com, no sé, un tros de puto carn que de tant en tant és com que hi ha un tros de carn que és com delegada o presidenta, llavors tothom aplaudeix i tothom és feminista de cop, però tipus, el primer que es diu d'ella és el seu puto aspecte físic, com la Anna Gabriel, és que va ser com flipant. Uah, sí, plan, penya, ties al Parlament. Oh, tio, és que vesteix com el cul i s'ha olorat el sobaco. Vale, en plan, anem a com desacreditar tot el que digui per això. Yes, pues... tornem. És que, per favor, quan començo així, me hierve la chocha. No, perdó, tio, que asco. Uau. Joder. Bueno, tornem. Sí, trossos de carn, sí. L'estètica de les white girls, vale? Vindria a ser com... tot el que s'ha entès per femení fins ara, que han estat els rols que, tipus, realment ens han assignat, perquè, en plan, era com el que ens feien veure que ens feia quedar guapes, i clar, com que també ens feien veure que el nostre únic valor era estar guapes, doncs llavors, clar, nosaltres, saps, era com, d'alguna manera l'únic que ens donava un poder dins de l'únic rol que ens assignaven, que era el d'estar guapes i ser objectes. Aleshores, clar, ens culpen de voler com... A veure com ho dic. Ens culpen de voler-nos sentir plenes en l'única cosa per la qual ens validen. Saps? En plan, com si fóssim unes, no sé, avaricioses d'atenció o alguna cosa així. I, clar, aquest és el punt. En plan, realment, si ho fem per atenció, no tenen res a retreure'ns perquè realment, en plan, són ells que ens fan sentir així. D'altra banda, si som unes woke, en plan, unes woke de veritat, no iròniques, i volem com apropiar-nos d'aquesta estètica que fins ara com que ens feia sentir
com que només podíem ser així, no? Que només podíem ser d'aquest tipus de bellesa, de les ungles llargues, els cabells llargs, cuidats, la forma de vestir així, amb les curves i tal. Si ens ho apropiem d'alguna manera i mirem d'empoderar-nos a partir d'aquesta estètica, com, no sé, per exemple, la Batgirl, aquestes ties que són com... Pues agafo el rol femení de tota la vida i me'l faig puto meu, saps? En plan, suposo que hi ha dues maneres de... En plan, que jo hagi vist, probablement hi hagi més. Dues maneres de reivindicar la merda aquesta de l'estètica femenina. Una és el rotllo que sempre s'ha entès per les bolleres, que bàsicament, en plan, hi ha les butch, que són aquestes que vesteixen masculines, no? No, suposo que hi ha tres maneres, de fet. Ui, no res, m'he espantat. Deu haver tres maneres. Clar, hi ha la manera vestir-se masculina, en plan, tiro para l'altre lado, saps? En plan, ni de puta broma faig el que vols. I clar, i a més, sentir-se bé, saps? No en plan sentir-se mal per fer-ho, en plan, això va d'empoderament, carinyos. Buah, quasi la lio a saco, tio. Hi ha una llum que està patada. Bueno, sí, a veure, que això va d'empoderament, no? I clar, hi ha l'opció aquesta, després, clar, hi ha l'opció de com anar com et doni la puta gana, que clar, dins el que cap ja sabem que no podem anar com vulguem, perquè estem supercondicionades, tal, no sé què. Però, tipus, com sudar dels rols, posar-te el que et doni la gana, rapar-te mig cap, l'altre no, tal, no sé què. I després està l'opció de la Batgirl i aquestes, que és agafar el que ens han donat sempre com a bo, com a el que hem de fer per satisfer els homes, satisfer les normes que hi havia, fer-t'ho teu i com d'alguna manera abanderar-ho, en plan, fer-ho la bandera de que estàs fent això perquè vols, perquè t'hi sents bé tu, perquè ho fas per tu, i realment com que no ho estàs fent per aquesta gent, saps? Que tu pilles tots aquests rols que fins ara t'han fet sentir com la merda i te'ls fas el teu símbol, com quan les ties ens diem zorres a nosaltres mateixes, en plan, o putes, en plan, sí, són les putes, no sé què. Pues sí, pilles la paraula que t'ha fet sentir com la merda, que t'han utilitzat en contra teva, i la transformes en com la bandera del teu moviment. Com lo dels queer, bàsicament, o sigui, és exactament això. Pues amb estètica. I, clar, a mi em flipa això. I primer pensava, buah, tio, en plan, les xavales que vesteixen així, en plan, realment només estan reforçant un estereotip que en realitat ens fa més mal. Però en plan, què cony, no, tio? Rotllo, és com si ens veiéssim sempre com a víctimes, a nosaltres mateixes, saps? Rotllo, clar que som víctimes de molta merda, però també ens hem de poder veure com fortes i podent-nos defensar i podent atacar també, en plan no només defensar-nos, també podem atacar, òbviament, i ho fem, i ho hem de fer per canviar alguna cosa, perquè si només ens defensem és com, vale, no anirem enrere si ens defensem, clar, però ens quedarem al mateix puto lloc, saps? Estàs amb un escut i t'estan tirant com, no sé, raios, en plan disparos láser. Tu estàs allà amb l'escut aguantant, disparos láser, que sí, joder, pues et violo, tal, et mato, no sé què. Tu estàs allà, en plan ho defensem, sí, fem espais no mixtes, no em pots matar, tal, no sé què. Que sí que poden igualment, però d'alguna manera ho anem parant. Però clar, és que si no ataquem no podem tirar endavant, simplement no anem tan enrere perquè ens estem defensant, que també te la poden clavar, perquè, joder, tenen més poder. I, clar, agafar una posició activa i deixar de veure'ns sempre com a víctimes, però tenint en compte que ho som en molts aspectes,
Perquè si no, clar, perdem la perspectiva de que hem de lluitar per deixar de ser víctimes, saps? Plenament. I per això aquestes ties que tipus es pillen els estereotips i se'ls fan seus. És que són les putes ames. Vull dir, jo no m'hi poso, és que jo no sé on posar-me, jo estic encara mirant, com molts cops, això també em sembla curiós, jo molts cops miro tot el tema de les ties, o n'escric o el que sigui, en tercera persona, és flipant, en plan, ara és el primer cop en molt de temps que m'incloc per tot aquest tema de que m'estava tirant cap a la masculinització, que em passava el dia amb tios, però molts cops pensava, buah, això les ties no sé què, això les ties no sé quantos, i tipus m'adonava en plan que no m'estava comptant entre les ties, saps? I em sembla flipant. Buah, no me'n recordo del tema de... Ah, estàvem parlant de White Girl. Sí. No ho sé, més coses de White Girls. Pues passar-s'ho bé puto ballant, perquè representa que també estan buscant atenció, com que t'agradin molts tios, també, no sé, tipus lo clàssic, saps? En plan, és que és molt basic, en plan, em sento tonta parlant-ne perquè és com lo de sempre. No sé, pues, per tot això, jo vaig com sentir-me millor amb mi mateixa anant amb tios. I em vaig creure el cuento de... Ah, que això m'ho va dir ma mare, és que és fortíssima, en plan, ma mare em va reforçar aquestes coses. Vull dir, jo entenc que és d'una altra generació que ha viscut d'una forma molt diferent de la meva, tal, però ma mare, recordo que quan vaig entrar a l'institut em deia que les noies en aquesta edat eren molt punyeteres i que els nois eren més macos i no sé què. I que l'amistat entre noia i noia estava molt bé i que l'amistat entre noia i noia era com que sempre eren més punyeteres. És que em diu això de punyeteres. No ho sé, total, que jo, per algun motiu que això afectava bastant, crec, quan era més petita, del tema de l'amistat amb les ties, com que sí, però en l'adolescència m'hi vaig anar distanciant. I vaig començar a agafar actituds misògines, vull dir, clar, òbviament no activament misògines, però això, microaccions, maneres de veure les coses, actituds vers les altres ties, que pues una merda. I sincerament l'any passat, o sigui fa mesos, encara estava així. I ha estat fa pocs mesos que em vaig començar a adonar d'això i vaig dir, hòstia, quina merda. Vaig llegir un lloc lo de la misoginia internalitzada en les dones i vaig dir, hòstia puta, que sóc jo, saps? Primer ho vaig llegir i vaig dir, què cony, a qui li passa això? I després vaig dir, hòstia, doncs em passa a mi. I, joder, pues porto uns mesos en plan, vale, potser una senyal d'això és que realment tinc 2 amigues noies i potser 20 amics nois. I que en plan, cada cop que conec una tia nova, de primeres em cau malament. I penso que és o una exagerada o que està buscant atenció. O no sé, que em sento com, d'alguna manera, amenaçada davant les opinions dels altres nois, perquè em sento com que he de competir per l'atenció, saps? I és superlleig, però molt lleig. I quan me'n vaig adonar me'n vaig avergonyir moltíssim i encara me n'avergonyeixo quan em veig coses així, perquè encara en tinc un huevo. Òbviament, quan els hi vaig comentar això, la majoria dels meus amics nois em van dir que era una xorrada. El Dani no m'ho va dir perquè és un amor, i és. I crec que el Linus ho va sospesar, no ho sé, sí, el Linus crec que també, no ho sé. Però, en plan, la majoria de cops que ho comento em van com... xorrades. Al final... és això, i no sé, últimament, clar, entrar a la uni, he fet a saco d'amigues ties, perquè clar, és que quan me n'adono, al final és com... Realment, vaig entrar a la uni i vaig pensar el mateix de totes les ties, però vaig dir, Mariona, saps que el que està passant és això? O sigui que sigues maca, saps? I mira com va. I efectivament ha anat bé, m'ho estic currant i, joder, val la puta pena, ¿vale? Perquè un espai tot de noies no té res a veure amb un espai tot de nois. Clar que sempre depèn de la gent, o sigui,
és com lo típic que em diuen quan parlo d'aquestes coses, que, clar, depèn de la persona. Sí, vale, si estàs parlant amb 2 persones, potser sí que depèn de la persona, però si estàs parlant amb 5, potser ja no, perquè hi ha dinàmiques de grup, hi ha dinàmiques que quan se suma una persona amb una altra, les seves dinàmiques ja comencen a ser com de més pes i són xungues, vale? En plan, a part de que cada puta persona està afectadíssima per tot aquest tema, per la seva masculinitat o la seva feminitat, o lo com entrenada, entre cometes, que estigui en aquest tema, o sigui, et podria acceptar que en una conversa 1 a 1 o 2 a 2, o sigui, 2 a 1, perdó, aquest tema potser no té tant pes, que no ho penso, però t'ho podria acceptar. O que el pots dominar més, el pots solfejar. Però en un grup, ni de broma. O sigui, està claríssim que afecta el número de ties, el número de tios. Està molt clar. Hi ha dinàmiques sobretot que quan es sumen tios, plan, agafen moltíssima potència i, sobretot, un grup de tot tios i una tia es nota moltíssim. O sigui, t'ho dic jo perquè, o sigui, jo he estat en aquesta situació les 1000 vegades. I es nota, i quan ho dius, òbviament, no ho entenen. No entenen, a no ser que sigui un tio com molt treballat, vale? Òbviament, sí, vale. És que no faré les excepcions perquè em sento gilipolles i em sento com liberal de merda. I un liberal és una... Oh, és que si és liberal em poso molt nerviosa. En fin. Tios, ties, sí. El tema. Uah, al final està llarg això, tio. Uah, he descarregat bastanta ràbia, en veritat. Està interessant, tio, pensava que diria més xerrades i he dit com coses que feia temps que volia dir. Que em passen pel cap i crec que les he dit relativament ordenades. En plan, sempre fent els circumloquis perquè sóc una tia. Però no, tio, en plan, estic contenta. Se sube. Vinga, pues que aprofiti, en plan, crec que m'imagino ja quina gent veurà això, així que un saludo, guapos. Us estimo molt. Hòstia, veus? És que dic guapos, perquè sé que ho miran tios. I potser la Irene serà en plan col·lega. Espero, en plan, dic guapes perquè espero com ensenyar-ho a ties. És el meu objectiu. Ciao, guapes.